Te'n recordes del 2012? No teníem Netflix, però ho vèiem tot amb l'Emule. Shakira i Piqué s'estimarien per sempre. La Rosalia tenia 19 anys i el Peret estava de parranda. La Minya Mal entrava al Barça amb 5 anyets i l'Aitana en tenia 14. Manu Chao ho petava i encara et queia bé el Joel Joan. Tenies 20 i mapes de carretera en paper. La Judit mai no havia pensat que seria més feliç al seu costat. No tenies TikTok, no havies vist mai un cotxe elèctric. Sense bífidus, estaves mig mort. El campechano era rei d'Espanya. Es portaven els pantalons de tir baix al Gangnam Style. Encara podies pagar un lloguer amb un sou de mestre. I vam dir-li adeu a la Xabela. Convergència encara existia i va donar suport a les retallades de Rajoy i van fer 2 vagues generals. Han passat molts anys, però hi ha coses que encara duren, com el procés judicial a 7 persones que van participar en la vaga d'aquell any. 14 anys són molts anys.